Torre, per convocar també, fer-li arribar l'invitació, per convocar el president de la Diputació, el Consell Comarcal del Gironès. En tot cas, com que ens ha traslladat una carta, us la llegiré, que diu: benvolgut, amb motiu de la convocatòria d'un ple extraordinari el dia 21 d'octubre, perquè va dinar recuperi la condició de municipi, et vull transmetre el meu recolzament en aquest acte. Malauradament, no actes previstos amb anterioritat faran impossible la meva presència entre vosaltres. Amb aquestes quatre ratlles, em plau sumar-me a la iniciativa del teu ajuntament i de tota la població de Medinyà perquè totes les veïnes i veïns d'aquesta vila recuperin la condició de municipi. Per acabar, vull oferir-me tant personalment com institucionalment per tot el que puguis necessitar. Per tant, penso que el que és ajuntament dels ajuntaments, l'alcalde dels alcaldes, el president de la Diputació, aquest ens supramunicipal, doncs, que ens traslladi aquestes paraules, em sembla que és un punt de partida i, per tant, semblava que els havia de fer extensives a tots vosaltres. Bé, doncs donarem inici en aquest ple, intervindran els representants dels dos grups municipals en funció doncs, dels resultats. Per tant, tindrà la paraula, en primer lloc, en Xavier Sayols, en representació de Solidaritat. Un servidor de tots vostès, regidor de l'oposició, volem expressar un cop més i de forma més contundent que mai el nostre ferm compromís d'aconseguir la segregació als dos municipis. A hores d'ara, la independència de Medinyà ja no depèn ni de la voluntat popular d'ambdós pobles ni de la bona predisposició d'aquest ajuntament, sinó de la resolució definitiva i favorable que està en mans del Govern de la Generalitat o del Parlament de Catalunya. Avui, tots els regidors de l'Ajuntament, en representació dels diferents grups municipals, ens hem reunit aquí, a Medinyà, per celebrar aquest ple extraordinari, amb la finalitat de mostrar a tothom que avancem plegats en la mateixa direcció i sumant esforços per assolir un objectiu comú: la titularitat de Medinyà com a municipi independent. Per primera vegada, la separació de Medinyà i Sant Julià de Ramis és un tema bàsic i prioritari per a tots els grups municipals. Vista la dificultat que comporta governar dos pobles, on la gestió es duplica en tots els àmbits, som conscients que no és competència nostra assolir aquesta realitat i que estem en un marc de política territorial desfavorable, on es prioritza la unió de municipis per intentar reduir la despesa pública. Però, tot i això, nosaltres continuarem insistint en la necessitat de trencar aquest vincle purament burocràtic, que manté uns dos pobles indiferenciats. Fa 39 anys que Medinyà fou annexionat a Sant Julià de Ramis, per causes ara ja molt desfasades, però que encara n'estem arrossegant les conseqüències. I fa 16 anys, sí, 16 anys, que des de l'any 1995 que intenta posar fi a una unió que ja no té raó de ser. En aquest sentit, queden enrere molts anys de feina ben feta per part del col·lectiu Medinyà Independent, que ha mantingut una pugna constant cap a la independència de Medinyà. Pensem que ha arribat el moment de veure el fruit de tot aquest treball i que això només serà possible si tots plegats som capaços de mantenir constància, insistència i la persecució d'aquesta feina. Raons i arguments no en falten per aconseguir a Medinyà la categoria de municipi, perquè compta aproximadament de 850 habitants, més que molts dels municipis de la nostra província. I en aquest cas, creiem que la comparació és vàlida i oportuna. A més, Medinyà disposa de tots els serveis i equipaments propis, públics o privats, que ha d'oferir un municipi: escola de primària, escola bressol, consultori mèdic, farmàcia, local social, aula de lectura, de música,
emblemàtic, espai jove, parròquia, oficina de correus, pista poliesportiva, parada de bus, nombroses zones d'oci i d'esbarjo, parcs infantils i de salut, i un eix comercial actiu, sostenible i ben consolidat al poble. En aquesta extensa llista hi manca el més important, els seus habitants, el seu propi ajuntament, per poder gestionar, administrar i decidir el millor per Medinyà, des de Medinyà i de mans de gent que estima el seu poble. Medinyà, com tot poble que ha viscut el parc del temps, té un ric bagatge històric. Durant segles s'ha anat estructurant, definint i creixent, sempre a l'ombra del seu castell. Medinyà ha esdevingut un punt de referència i distintiu del poble. Medinyà està ben delimitat i separat geogràficament de Sant Julià de Ramis. I ha anat creixent per separat, sense pretendre en cap moment apropar els dos termes. Nombroses són les famílies que durant generacions han viscut i viuen a Medinyà. Moltes altres són nouvingudes, però totes coincideixen amb el mateix sentiment de pertinença a Medinyà. Mostra d'això que la rica vida social que hi ha al poble i de prevalença de les seves tradicions en totes les dates assenyalades. La gent de Medinyà fa vida només a Medinyà. No consideren ni han considerat mai Sant Julià de Ramis com a part del seu poble, sinó com a poble viu, com ho pot ser Cervià de Ter, Cornellà, Cerdà. Medinyà i Sant Julià de Ramis no comparteixen celebracions, fins i tot cada poble té la seva festa major. Malauradament, encara avui, i esperant ser l'últim, van haver-hi unes úniques eleccions municipals per designar un sol equip de govern per a tots dos pobles, amb necessitats diferents. Esperem que ben aviat Medinyà aparegui com a nou municipi de Catalunya i quan els seus habitants se'ls pregunti on viuen, puguin dir a Medinyà, sense haver de dir, a continuació i sense trobar-hi cap sentit, municipi de Sant Julià de Ramis. Moltes gràcies i visca Medinyà com a nou municipi de Catalunya. Gràcies, Xavier. Ara té la paraula Sixte Galià, en representació de 1972 Medinyà en terra. Avui dia 21 d'octubre de 2011 estem reunits tots al nou local social de Medinyà per fer un manifest unànime, la independència de Medinyà. Volem el municipi número 222 de la província de Girona. Ja sabem que és un camí difícil, però no per això impossible. Fa uns dies ens van reunir amb el director general de l'administració local. Ens van pintar un entorn bastant negre. Ens va dir que anàvem contra corrent i que no tenien independència a cap nou municipi de Medinyà. El fet diferencial que no vam voler entendre o no ens vam saber explicar és el que hem de fer veure tots els grups polítics quan anem al Parlament. Medinyà no és un nou municipi. El que demanem és la restitució del nostre municipi. Podem entrar a parlar de temes legals, temes econòmics, però si no queda clar que Medinyà no és un barri ni una organització, no podrem avançar cap a la independència. Medinyà vol ser un municipi que era abans del 1970. Els veïns i veïnes de Medinyà, així ho sentim. Així volem viure i us volem administrar. I podem. Tenim la força del poble, l'esperança dels joves i el seny dels més grans que ja han viscut a Medinyà. Municipi independent. D'ells agafem l'herència de tornar al poble que era abans. Volem i podem demostrar que Medinyà pot sobreviure com a municipi. Si podem administrar les nostres necessitats i les nostres obligacions, si podem decidir què fer, si podem col·laborar amb uns i els altres, d'igual per igual. Volem créixer amb els deures i drets d'un municipi que té presència en el mapa gironí i català. I volem demostrar-ho, i volem ser. Creiem que aquest és el camí que hem de seguir per convèncer els polítics i aconseguir guanyar la votació al Parlament. Si anem tots els municipals que estem aquí a una i ens ho creiem, i ho expliquem així als nostres grups polítics respectius, tindrem possibilitats de conseguir independència de Medinyà. Gràcies. La paraula, que posa el braç a la presentació de la unitat de
la democràcia municipal. Bon dia a tothom. Benvinguts, gent de Medinyà, gent de Sant Julià, gent dels entorns. Com que sóc el regidor que porta més temps en l'Ajuntament, ja em permetreu la lleugeresa de fer una mica de memòria històrica, perquè voldria remuntar-me 17 anys enrere, quan jo, en representació d'Esquerra Republicana, en aquest mateix local, potser algú recordarà, poc abans d'iniciar-se tots els tràmits que es va portar a terme amb tota justícia el col·lectiu Promedinyà Independent, en una reunió que es va convocar en aquell moment, en el novembre del 1994, aquí davant de la gent de Medinyà, jo, com veí de Sant Julià, i també pels que no em conegueu, represento una llista integrada únicament per gent de Sant Julià. En aquell moment vaig afirmar que em sentia il·lusionat perquè Medinyà, amb la seva identitat, podia anar allà on volgués, podia presentar-se allà on volgués, i que només hi veia jo un perill, un requisit que calia que mantingués, que és que s'actués des de la unitat, que s'actués des d'una postura unànime. Cosa que, malauradament, al llarg de cert temps, doncs es va demostrar que no va ser possible aquest ajuntament. I això va fer perdre un temps preciós. Deia llavors que mantingueu-se units per sobre dels colors polítics, si no es perdrà una gran oportunitat. El 94 es va perdre una oportunitat i molts ho recordareu. Després del temps ens ha donat llestimosament la raó. Segurament amb aquella unitat que ara avui plasmem aquí davant de tots vosaltres, davant del poble de Medinyà i de Sant Julià, alguna altra cosa ben diferent hagués passat i una situació ben diferent segurament tindríem ara. Per tant, benvinguts tots els grups municipals que en les darreres eleccions, ja sense cap matís ni cap subterfugi, ens declararan tots en els seus programes electorals partidaris fermament per la independència de Medinyà, perquè Medinyà recuperés la seva condició de municipi. Per tant, tenim una condició que crec que ens pot fer tan forts davant de qualsevol que no hi hagi més remei que escoltar-la, aquesta veu de Medinyà. Evidentment, la conjuntura política pot ser difícil. Ja ho era des del 98 i ho continua sent, fins i tot potser agreujada per la qüestió econòmica actual, encara més. Però això, nosaltres, que ja venim de lluny, no ens espanta gens. La conjuntura actual no ha de ser cap motiu i per nosaltres no té cap condició de fre perquè Medinyà pugui recuperar aquesta ansiada independència. Naturalment, la independència de Medinyà, com avui, feliçment i de manera unànime, presentem, i també gràcies al vostre ajut, penso que és un ajut inestimable que també ens ha de portar la societat civil, malgrat els grups polítics que en aquest moment som a l'Ajuntament. La independència de Medinyà, creiem que nosaltres, des de Sant Julià, s'aconseguirà atenent a diferents punts que són indispensables. La convicció política de l'Ajuntament, la veieu aquí en aquest moment, i la seva unitat. La convicció i unitat també de la societat civil, de la població de Medinyà i de Sant Julià, com a integrant d'una llista únicament, com us deia, de Sant Julià, us puc molt ben transmetre que a Sant Julià ja fa molt de temps que es veu de manera totalment positiva que Medinyà recupera la seva independència. I ho fem
és de Medinyà i és de Sant Julià, i crec que també té un valor, i no em cansaré de repetir-ho perquè hi ha hagut etapes, entre cometes, doncs, bastant negres, aquesta nostra història recent, entre Medinyà i Sant Julià, que ho fem aquesta reclamació i exigència, perquè crec que Medinyà és de justícia el que demana, que ho fem des de la tranquil·litat i la serenitat, tant des de Sant Julià com des de Medinyà. Des del respecte d'ambdós pobles, des del bon veïnatge que ha permès que aquests dos pobles, actualment, i gràcies als seus governs, del qual, evidentment, me'n sento copartícep, ha aconseguit un nivell, com ja s'ha dit a la taula, de serveis i de millores, crec que són palpables. Per tant, tant Medinyà com Sant Julià estem en condicions d'assolir doncs, un tirar endavant doncs, de manera tranquil·la i sense perdre res pel camí, al contrari. I ho dic des del convenciment de que és el millor per ambdós pobles, socialment i fins i tot econòmicament. Aquí tenim un dossier que està a disposició de qualsevol de vosaltres que el vulgueu veure, que a part de la relació històrica, aquesta que jo us apuntava, doncs els diferents tràmits que aquest Ajuntament ha fet, alguns més encertadament que d'altres, doncs hi ha una ressenya dels municipis de les comarques gironines. En aquesta ressenya dels 221 municipis de les comarques gironines hi posem doncs, Medinyà, amb els seus amb dades del 2010, amb els seus 854 habitants, i Sant Julià, després de la separació, diguéssim, després de la separació de Medinyà, amb els seus 2.427 habitants. M'he permès fer una simple divisió, així a nivell anecdòtic, perquè veieu que econòmicament també a vegades es parla molt a la lleugera. Es parla a la lleugera perquè el tema econòmic és el que espanta, és el que a vegades pot frenar i és el que de moment sembla ser que pogués imparar contra qualsevol aspiració totalment legítima de Medinyà doncs, de ser independent. Per exemple, Agullana, que estaria immediatament abans un nombre d'habitants, 840 habitants, té un pressupost de 930.000 euros aquest 2011. Si Sant Julià i Medinyà conjuntament tenim un pressupost de 2.928.666 euros. Fent una simple divisió del pressupost de Agullana pels seus habitants, surt que cada habitant, cada veí o veïna de Agullana gaudeix de 1.107 euros per any, per l'any 2011. En canvi, un veí o una veïna de Sant Julià o de Medinyà gaudeix de 892 euros per habitant. Qual cosa vol dir que en aquest moment Medinyà, separadament, doncs, segurament, potser fins i tot que ho diria més a l'ordre del repartiment per habitant. És una simple anècdota per dir que, evidentment, com ja s'ha dit, no partim de zero, no anem a crear una cosa artificial, sinó que anem a restituir una realitat molt tossuda que al llarg del temps s'ha mantingut i malgrat doncs, els anys que ja portem units de manera artificiosa, com ja s'ha dit també, no hi ha cap entitat, no hi ha cap associació que sigui de manera conjunta o que s'hagi tirat endavant cap iniciativa conjunta pels dos territoris. Per tant, Sant Julià i Medinyà, penso que podran continuar, evidentment, sent bons veïns, com ho som, es podran continuar gestionant de manera eficient totes dues realitats i, a més, doncs em penso que es podrà fer cadascú doncs, atenent a les seves preferències, a les seves necessitats més immediates. Des de Sant Julià, amb tota la cordialitat, espero veure, diguéssim, molt aviat aquesta nova realitat del nou Ajuntament de Medinyà, malgrat els entrebancs, si tots estem convençuts
Medinyà serà aquest nou Ajuntament 222 de les comarques gironines. Gràcies. La paraula és Jordi Peiró, presentació del grup municipal de Convergència i Unió. No ens correspon avui analitzar ni el fet ni les raons. Els habitants de Medinyà les coneixeu molt bé i tots sabem que la integració és de les polítiques i polítiques. Per passats quasi 40 anys que s'ha fet, la realitat és forma tossuda. I si bé s'ha traduït en una realitat administrativa única, cada vila, de fet, ha mantingut les seves realitats socials, econòmiques, identitàries i socials acceptades. Podríem dir, en resum, que la Unió de Sant Julià i Medinyà és una realitat artificial. De fet, podríem quasi considerar-la com una anomalia del sistema administratiu. Davant d'aquesta situació, i donat que per fi es dona la situació política necessària, és a dir, que tots els grups incloïen en el nostre programa electoral la proposta d'independència, creiem que ha arribat el moment d'intentar canviar aquesta realitat. Ha arribat el moment de treballar conjuntament per la independència de Medinyà. Des de Convergència hi dedicarem tots els esforços possibles, o almenys des de la vessant municipal de l'Ajuntament. Tots els grups polítics ens hem marcat la mateixa fita i tots hem acordat un camí comú, i crec que això és important, una mateixa estratègia. Una estratègia conjunta i única per assolir l'objectiu que passa per un camí marcat en tres etapes i tres passos. Primer, intentar crear la consciència en el Parlament de Catalunya de que l'anomalia que suposa aquesta situació actual. Si no som capaços de convèncer els diferents partits polítics, tenim un problema. Segona, intentar demostrar que la separació d'aquests municipis no suposa un increment de cost en la gestió i en la funció administrativa. I aquest serà molt important. El primer que ens diran és, si creem dos municipis, això costarà més diners. Hem de ser capaços de demostrar que això no és cert. I la tercera és convèncer que aquestes diferents forces polítiques del Parlament que ens ajuden en els nostres objectius modificar una llei que ha de permetre poder tirar endavant la separació dels tres municipis. Però, siguem realistes, cal ser conscient que el camí no serà gens fàcil per quatre raons. Primer, la conjuntura econòmica actual no afavoreix gens aquest procés, ja que el primer que se sol interpretar és que el resultat s'ha contrastat, com he dit anteriorment, un increment de la despesa municipal. Per tant, haurem de lluitar contra aquest fet. La segona, qui hagi de prendre la decisió política d'acceptar la independència tindrà un desgast polític i costarà molt convèncer a qui hagi de prendre aquesta decisió. I aquest és un element que hem de tenir conscients a la taula de negociació que és un fet tangencial i hem de ser capaços de saber-lo administrar correctament i donar-lo. Tercera, la llei actual està dissenyada explícitament per no permetre més separacions municipals, i això ho sabem. I quarta, no acomplim alguns dels criteris necessaris per poder aconseguir aquesta separació. Tot i així, pensem que la injustícia és real i, per tant, prenem la decisió de lloc d'aquesta. Davant d'aquesta realitat, cal ser molt conscient que tan sols la via política de negociació ens permetrà assolir aquests objectius. A les diferents presentacions i reunions que hem fet sempre surt una pregunta que ens fan i que intentem esquivar, però que cal afrontar. I la pregunta és, i si no ho aconseguim, què? Doncs des de Convergència i Unió pensem que hi ha dues vies polítiques. Una és intentar estructurar una separació de la continuïtat dels serveis perquè Medinyà continuï tinguent poder per fer justícia administrativa pròpia. L'altra és constituir allò que se'n diu una entitat municipal descentralitzada. De fet, en les negociacions per camí cap a la independència, Convergència ha proposat treballar les dues direccions simultàniament. Treballar per la independència i constituir l'entitat municipal descentralitzada. Tampoc jo que entenem que és que una no és com l'altra. És més, se'ns ha dit des de la Generalitat que la independència passa per demostrar que la EBD funciona.
però no hem aconseguit consens en aquest punt. Som conscients que la nostra proposta no és reunible com cap per totes les forces, i com que tenim clar que aquest procés d'independència només pot tenir èxit i anirà endavant amb un consens total, hem decidit de forma unilateral dintre del grup de Convergència i Unió, no sigui per aquesta via, sumar-nos a l'estratègia conjunta del grup i, per tant, anar només cap a la independència. En tot cas, el que tenim clar des de Convergència i Unió és que sigui perquè som una independència o sigui perquè hem de seguir per la via de l'independència centralitzada, el que volem és dotar a Medinyà de tots els instruments necessaris perquè pugui gestionar-se de forma autònoma en la seva totalitat, que és un punt de vista econòmic, administratiu, polític, estratègic, cultural i social. Pensem que junts ho podem assolir, val? I ens posem a la vostra disposició per treballar amb els dies. Moltes gràcies. La darrera intervenció dels grups municipals és la de Joaquim Nafó, del Partit Socialista. Bon dia, doctor. Bé, jo no vull repetir altres coses, les mateixes coses que han dit la resta de portaveus. Més o menys tots ho tenim clar, que Medinyà és una realitat diferent de la de Sant Joan. Bé, estem aquí perquè hi ha un nou ajuntament, hi ha nous regidors, hi ha nous grups municipals, per tant, hem de prendre la decisió de continuar el que ja s'havia començat, doncs de no deixar caure el procés, doncs de poder arribar finalment a la independència o segregació de Medinyà. Bé, nosaltres creiem, sempre hem estat favorables, i creiem que això ha de continuar per tres punts bàsics. Primer, perquè és un tema de justícia social. Medinyà hi ha hagut, des d'aquí a democràcia, iniciatives socials de diferents veïns que han intentat anar o sensibilitzar la població cap a la segregació o independència, com ho vulgueu dir. Totes aquestes iniciatives quallen l'any 1994, quan es crea el col·lectiu per Medinyà Independent, que va fer una tasca molt important, i se li ha de dir, en el tema de sensibilitzar a la població de que anar cap a una segregació, cap a la independència, no havia de comportar problemes de cap mena. La mostra és que tenim la pancarta que es va crear durant aquelles èpoques aquí a la Dera. Aquesta tasca va continuar per la via legal, el que passa que s'hi van imposar impediments polítics per mig fins que la tasca va tenir. Un altre element que és de justícia social, tots els grups municipals que estem presents aquí, en els nostres programes electorals, posàvem que tots eren favorables de la independència de Medinyà. La mostra és que avui fem aquest ple aquí, tots els grups municipals hi estan en condicions i per primera vegada no hi ha ningú que posi condicions. És una tasca i és una feina que nosaltres celebrem. Si no hi hagués hagut aquesta sensibilització social, probablement això no seria així ara. El segon punt pel qual nosaltres creiem que Medinyà ha de ser independent és per un tema de justícia territorial. Com han dit la resta de portaveus, bastament, les dinàmiques de funcionament dels dos pobles, Medinyà i Sant Julià, són totalment diferents. Sant Julià relaciona amb l'àrea metropolitana de Girona, Medinyà, cultural, socialment, històricament, sempre s'ha relacionat amb els municipis que té a l'altre costat de Costa Roja. No cal fer repassos històrics, com sap les dinàmiques que hi ha hagut. Per tant, en aquests 30 i pico anys que hi ha hagut integració, ha sigut una integració fictícia, bàsicament administrativa, com ha dit algú. Per tant, nosaltres creiem que això s'ha de restituir. No es pot anar en contra de les voluntats ni en contra del funcionament real del territori. Incloure coses artificials i fictícies no fan res més que posar entrebancs a la gestió municipal i entrebancs als veïns. Finalment, nosaltres creiem que Medinyà ha de ser independent per un tema que últimament s'ha tocat, el dret a decidir. El dret a decidir no és només que Catalunya pugui tenir coses, independència o el que sigui respecte de l'estat espanyol. El dret a decidir també ha de ser independent. I si el poble de Medinyà, com ha demostrat abastament en totes les consultes que s'han fet, decideix que vol ser independent, és un dret que s'ha de respectar.
I és d'aquí que nosaltres també hem d'incidir que la voluntat dels veïns no es pot deixar de banda. Nosaltres hi hem de ser. Tots els tràmits que s'han fet via administrativa s'han tallat, les diferents lleis que han fet, les diferents traves que hi ha hagut, per tant, ara es tracta d'una tasca bàsicament política. De fet, sempre que hem parlat amb gent de l'administració de la Generalitat, els diferents governs que hi ha hagut, mai ningú ens ha dit que era impossible tècnicament que Medellà fos independent. Tècnicament ningú ens ho ha dit. Han posat les condicions que hi ha, que tots sabem quines són, que s'ha de demostrar la solvència econòmica, tot el seguit de condicions que hi ha. Però ningú ens ha dit que tècnicament era inviable. Per tant, si tècnicament no és inviable, la qüestió està molt clara. Quan el Parlament de Catalunya fa una llei que posa unes condicions que, evidentment, són quasi impossibles de complir, perquè, entre altres coses, el territori no es pot estirar, i si les distàncies són les que són i no pots estirar el territori, saps que això serà impossible dur-ho a terme, doncs la via que ens queda és la via política. La via política, tot és possible. La via política, tot és possible. Per què? Doncs el que cal és marcar-se un objectiu final, que nosaltres el tenim molt clar, i el grup socialista a l'Ajuntament sempre ha tingut molt clar que la via que s'havia d'assolir era la segregació, la independència. És per això doncs, que nosaltres, amb la nostra voluntat, està treballant, no deixant-ho estar. El que passa és que, clar, evidentment, el temps, els ritmes, no els marquem nosaltres. Nosaltres podem insistir. És el que s'ha fet fins ara. Fins ara s'ha fet tasques en el Parlament de Catalunya, en el Govern de la Generalitat, bàsicament per fer mostra, fer conèixer la realitat que hi ha. O sigui, no es tracta d'una segregació més de tantes que hi ha a Catalunya aquesta manera. És restituir una cosa que no hi ha existit. És un dret històric. Sí. Per tant, les condicions són diferents. Medellà ja té la condició de poble. Si voleu, podem dir fins i tot de municipi entre cometes. Per què? Perquè ho té tot, menys l'Ajuntament. Fins i tot té l'edifici que pot fer l'Ajuntament, aquest que tenim aquí al costat. Per tant, el fet que Medellà pugui arribar a assolir la seva independència i gestionar els seus interessos no ha de suposar cap entrebanc enlloc. És la gran por que sempre ens ha mostrat des dels diferents gens administratius. El tema econòmic espanta molt. Com, per exemple, avui en dia parlar de segregacions, com ha dit algú, doncs, evidentment, tothom ja pensa de seguida més despesa. No té per què generar més despesa. No té per què generar. Els serveis hi són. Es poden mantenir, es manté d'edat i es poden mantenir. Bé, els estudis econòmics que s'han fet fins ara, evidentment, això ho demostraven. El que tenim fet de fa 4 anys que s'ha de fer doncs, per actualitzar-ho, no tenim cap dubte que això serà així. Bé, en tot cas, la nostra voluntat és no deixar-ho, sinó continuar amb aquesta tasca, si voleu, de mostra, allò, anar emprenyant a qui sigui, a qui toqui, per què? Doncs perquè algun dia, quan es donin les condicions que siguin necessàries, doncs això es pugui dur a terme. La taronja ja està 30 anys. Nosaltres en portem uns quants. Quan donarà això? No ho sabem. Com he dit abans, els ritmes no els marquem nosaltres. Per altra banda, company de Convergència ha comentat el tema de l'entitat municipal descentralitzada. Nosaltres no som partidaris de muntar entitats municipals descentralitzades. Primer, per què? Doncs perquè el grau de gestió que té no és el mateix que la segregació o la independència. La independència decideixes per tu mateix al 100%. L'entitat municipal descentralitzada, depèn dels pactes que hi hagi, serà un percentatge que tindràs de llibertat. Però a la llarga, i això ens ho han dit totes les entitats municipals descentralitzades que hem parlat, ens ho han dit, a la llarga és una font de conflictes i d'enfrontament territorial entre un i l'altre poble. Per què? Perquè en un moment les comunitats poden ser comunes, però al final no. Per tant, nosaltres el que volem és treballar i no deixar-ho estar per arribar a la independència, a la segregació. Aquesta és la nostra voluntat. Esperem que així sigui. Aconseguir aquesta unanimitat. És a dir, hem aconseguit una unanimitat sense esquerres. I això és fruit, com algú ha plantejat, que els plantejaments, les estratègies que hi havia, s'han anat reconduint per arribar en aquesta situació. I això, que porto ja uns consells d'alcalde, és nou. És nou perquè, a més, penso que ens ho creiem.
I això és un primer punt de partida. Per tant, gràcies per la generositat i espero que tots plegats ens recordem que hem de ser generosos en tot el projecte, en tot el procés, que no serà fàcil, com també tots reconeixem. I el segon aspecte, aquesta tarda hem presentat a la premsa, els hem explicat de què diria el ple, perquè demà els mitjans surti, perquè a 8:45 mirar els periodistes és una mica complicat, perquè tenen feina, a més avui hi ha molts de temes importants que se'n parlen i que està bé que surti. La pregunta que ens han fet és, escolteu, avui en dia les corrents que hi ha són diferents a les segregacions i més aviat el que ja és cap a la gradació. I clar, tenim tots a la memòria i més a més deia, això ens ho diuen des d'Europa. Això ens ho diuen des d'Europa. Tenim a la memòria el tema del rescat de Grècia, la tercera part dels municipis, dels ajuntaments on desapareixen. Bé, sí, som absolutament conscients. Ho veureu quan llegeixi la proposta que fem referència a dir, anem portant-hi a les doctrines de l'ordenació territorial que hi ha en aquests moments, que és l'Europa en aquests moments. Des de l'any 2000, l'informe Roca, on es parla de les oposicions de municipis. O sigui, no és nou fa dos dies, sinó que sabem que fa ja molts més anys. Ara bé, jo el que li he comentat és hi ha coses que la llei, la normativa, no canvia ni modifica, que és les dinàmiques territorials. Les dinàmiques territorials enteses com socials, les relacions socials, la mobilitat, l'economia, el treball... Això, per més que se'ns vulgui canviar, no es modifica. La gent es tossuda perquè és el que ha fet tota la vida i és el que és més gran. I això fa que nosaltres haguem de plantejar el que és important, i això ho hem de fer tots els ajuntaments, i aquí en el cas de l'alcalde veí, en Roger, i estem treballant, ens hem d'incorporar la cultura de la comunitat. Hem de mancomunar serveis. Nosaltres i les administracions supramunicipals ho han de fer. És a dir, hem perdut durant aquests anys moltes oportunitats de mancomunar serveis i fins i tot de mancomunar equipaments esportius, culturals, educatius i deixar el plantejament que tots hem de tenir de tot al costat de casa, perquè això és important. I aquí tenim culpa tots. Els alcaldes, els regidors i els ens supramunicipals que moltes vegades han donat subvencions sense posar això sobre la taula. Per tant, nosaltres diguem, sabem que es vol ocupar municipis, que comporta una pèrdua d'identitat, i això és el que no hem d'entendre, perquè això és el que fa ric el país, la memòria i l'estima per la terra i per l'àmbit territorial, però sí que hem d'agafar el repte de mancomunar. I Sant Julià i Medinyà, Sant Julià i Medinyà, mancomunaran serveis per necessitat, no només per gust, sinó per necessitat. I fins i tot, en la situació que estem ara, d'una comunitat obligada de serveis, a nivell de costos, a Medinyà, uns quants serveis li surt molt més bé econòmicament mancomunar-los en Cervià o en Sant Jordi dels Banys que no en Sant Julià. Igual que a Sant Julià li surt millor mancomunar-los en Cervià que no en Medinyà. Per tant, el que ens hem de mirar és el territori i no aquells dibuixos que funcionen bé, que es van produir per no se sap, per raons polítiques o per raons econòmiques. Per tant, nosaltres som respectuosos en aquestes línies, som respectuosos i som conscients de les dificultats, però com que n'estem convençuts, com que n'estem molt i molt convençuts, treballarem. Treballarem des d'un punt de vista polític. A veure si som capaços que aquesta unanimitat que avui manifestem, que ara d'aquí uns moments aprovarem tots els grups polítics, tots els regidors de l'Ajuntament, som capaços de traslladar-la amb les altres esferes, especialment amb el Parlament de Catalunya, que serà la primera feina que haurem de fer després d'aquest ple. I dit aquestes paraules, no vull dir moltes coses, però em sembla que trepitjaria ja el que diuen els companys, i ho escric, igualment us llegiré l'acord que proposem amb una part d'antecedents, una part expositiva i una part dispositiva, que són els acords. L'any 1972, Medinyà va deixar de ser municipi independent i va passar a formar part de l'Ajuntament de Sant Julià de Ramis. Han passat 39 anys i moltes coses no han canviat. S'ha demostrat que la fusió no ha comportat ni pèrdua de la identitat col·lectiva ni de les ganes de recuperar la condició de municipi. S'ha demostrat
que les dinàmiques territorials no s'han modificat. Les veïnes i els veïns de Medinyà fan la seva vida a Medinyà i mirant el Pla de l'Estany i els municipis del nord del Gironès, com Sarrià de Ter, Sant Jordi de les Valls, i també del Pla de l'Estany de Vilademuls, que tenim a prop, i fins i tot de l'altre costat del Ter, que és el cas de Salamanca. Un parèntesi, que no està escrit, penseu on els vostres fills, nets, van estudiar el batxiller. Que van a Girona, que és l'àmbit on ja se'ls volia, o on van? No, van a Salamanca. Coses d'aquestes són, penso, molt gràfiques. No s'ha perdut l'identitat perquè Medinyà segueix mantenint les seves tradicions, com són la celebració de la Festa Major, l'organització de la Cavalcada de Reis, la Festa de l'Homenatge per la gent gran, entre d'altres. És inimaginable plantejar unes celebracions conjuntes entre els dos pobles. La fusió no només no va comportar un estalvi econòmic, sinó que va mantenir la duplicitat en molts àmbits com els ja citats i en la prestació de la majoria de serveis públics. Medinyà no parteix de zero. Disposa de tots els serveis necessaris per garantir el benestar de la ciutadania. És la raó de ser de tot això, pensar que els ciutadans i ciutadanes estarem millor, i estarem millor decidint des de cap, que no vinguin més a cap. Tant aquests serveis de prestació obligatòria per part de l'Ajuntament com aquests serveis voluntaris, que són fonamentals per reforçar la vida associativa i el treball comunitari. És per tots aquests aspectes que l'Ajuntament es sentirà de ràmits i amb la representació de tots els grups municipals volem traslladar a l'actual Govern de la Generalitat de Catalunya, al Parlament de Catalunya i a la resta d'institucions i al conjunt de la ciutadania les inquietuds dels seus ciutadans i les aspiracions pel present i pel futur de Medinyà. Som plenament conscients de l'actual marc legislatiu, modificat l'any 1998, i de la tendència a la concentració de municipis en els estudis per una nova ordenació territorial sud. Però malgrat les lleis i les teories, la realitat és la que és, i no la que volem o que algú vol que sigui. Medinyà i Sant Julià no comparteixen res, viuen d'esquenes l'un de l'altre. És per tot això que els grups municipals de l'Ajuntament de Sant Julià de Ramis efectuem la següent proposta. Primer, manifestar el suport unànime dels grups municipals que integren l'Ajuntament de Sant Julià de Ramis perquè la Corporació Municipal emprengui totes les accions legals i polítiques del seu abast per avançar cap a la restitució de la condició del municipi de Medinyà. Segon, iniciar gestions amb els grups parlamentaris del Parlament de Catalunya per aconseguir el seu recolzament en els tràmits per la independència de Medinyà. Tercer, sol·licitar el recolzament dels municipis que integren la comarca del Gironès, del Consell Comarcal del Gironès i de la Diputació de Girona. I quart, modificar el present acord a les entitats cíviques de Medinyà i Sant Julià de Ramis, el president de la Generalitat de Catalunya, la vicepresidenta del Govern de la Generalitat i consellera de Governació i Administracions Públiques, a la presidenta del Parlament de Catalunya, els presidents i portaveus dels grups parlamentaris, els alcaldes del Gironès, el president del Consell Comarcal i el president de la Diputació de Girona. Aquesta és la proposta que ara en aquests moments passarem a votació de tots els regidors i regidores que formen part d'aquest consistori. Vots favorables a la proposta. Senyora secretària, no hi ha cap dubte, doncs, per tant, s'aprova la proposta per unanimitat de tots els regidors. Vista la llibertat.